A aquesta hora, quan són les 12 i 9 minuts, saludem la Marta Butxaca i el Borja Espinosa. Què tal? Bon dia a tots hola, dos. Hola, bon dia. Felicitar-vos. Abans de res, ja no sé, la, els oients deuen pensar que és molt pesada la caïlla amb aquesta obra de Litus perquè el sumari després, just abans de les notícies, ho he dit, ens va impactar molt. La va anar a veure ahir. No és una obra nova, oients, o sigui, es va fer l'any passat a la sala Flyhard i realment és una sort que l'Espai Lliure l'hagi agafat i hagi dit «Veniu-la a fer aquí» perquè val molt la pena. Fins al 8 d'octubre, en principi. En principi, sí, sí. Tenim gent que, en principi, ens està funcionant molt bé, estem a l'espai lliure, anirem prorrogant, potser, dintre del que lliure ens deixi, una mica. Vinga, ullents via lliure, a veure si aconseguim que això es prorrogui perquè val la pena. Hi ha hagut algú que us hagi dit, no m'ha agradat? Això t'ho dirà el Borja, que està cada dia allà. Jo no me'n recordo. Hi ha gent que li ha agradat més o menys l'obra, però tothom n'ha tret coses positives i tothom... Jo, en general agrada molt a gent gran, més jove, teatreros, no teatreros, i això és el que ens va sorprendre al principi, que hem pensat és d'aquelles obres que tothom surt amb cara d'alegria d'haver estat passant una bona estona. Més o menys algú s'identifica amb l'amistat, amb algú que se li ha mort, amb algú que no, però tothom tothom surt content. És una estona, jo, més que dir, has passat una estona divertida, que sí, perquè rius, és una obra, després us explicarem l'argument, eh? però barreja riures, diríem, amb plors, passes una estona molt, no sé com dir, és intensa, emocionalment parlant, jo quan, quan vaig sortir, ja ahir ho comentàvem amb la Marta, vam pensar, pels actors, Mm. no sé si sortiu matxacats és la vostra feina, etc, etc però clar, jo us vaig veure saludar i, i hi havia llàgrimes reals eh? no, mm. no, no és allò de fer veure la, la, la plor no, no, es plora de veritat Vull dir, és és, molt in, és intensa és intensa i si no la fan intensa no funciona, és a dir, això amb el Borja a més, que té com un monòleg sí. molt intens just abans d'acabar l'obra quan el vam assajar per primera vegada ell i jo que t'he de dir que l'hem assajat com que Borja tres vegades, potser o alguna cosa així <laughs> perquè li vaig dir que si el toquem més no el no, farem no també. O sigui, va sortir bé pràcticament en un primer moment ja, amb, amb, intens, amb la intensitat necessària. És que me bueno, ella em va passar... No sabíem al final, anàvem treballant de manera que en sabíem la meitat de l'obra i fins 20 dies abans d'estrenar ens va passar les últimes 10 pàgines la Marta. O sigui, els actors no sabien, no tenien tota la informació, només la tenia jo. I el Borja tenia una informació, els altres actors tenien una altra i bueno i, de una jo crec que és curiós, el que fa assajar, que la cosa eh? també sí. sigui viva no? Clar, jo, a més, per tant, jo sabia com era el meu personatge fins a la pàgina 70 però no sabia com acabaria jo pensava, veiem com acabem això perquè jo fins ara he sigut un i a veure com acaba no podem explicar més no. és que de fet estem parlant dels personatges sí, eh? i hi ha molts oients que no saben, no tenen ni idea de què va Litus Mira, us explicaré res, breument l'argument però abans de continuar parlant, ho dic per situar els oients, eh? sí, sí. explicarem breument la vostra trajectòria professional. El Primer l'argument, eh? l'ITUS explica una trobada entre un grup d'amics en el pis on vivia el Litus, amb el seu millor amic, i bàsicament la trobada és per recordar-lo, perquè el Litus es va suïcidar fa tres mesos. Tres mesos. I aleshores, a partir d'aquí, passen moltes coses. Però després ho comentem amb més tranquil·litat. Ara expliquem la trajectòria de la Marta Butxaca i el Borja Espinosa. Noms dels nostres convidats avui. Marta Butxaca i Borja Espinosa. Estudis. La Marta és llicenciada en Humanitats per la UAB i es va formar com a dramaturga a Bèlgica i a l'obrador de la Sala Beckett i el Borja va estudiar al Col·legi del Teatre i no ha parat de fer cursos per ampliar la seva formació. Destaquem algunes de les obres que ha escrit i dirigit la Marta Butxaca. L'olor sota la pell, emergència o plastilina, totes tres van rebre premis. Una altra, les nenes no haurien de jugar a futbol, que comptava amb el Borja en el seu repartiment, i que ara la Marta ha adaptat perquè sigui una telemovie. I encara destaquem dos títols més, A mi no em diguis amor, i L'any que ve serà millor, la divertidíssima obra que va coescriure amb altres dramaturgues. Del Borja Espinosa us expliquem que ha ha treballat molt amb el Jordi Casanovas. El director de la sala Flyhard ha comptat amb ell en moltes ocasions. Per exemple, una història catalana, la revolució, la ruïna o aquesta tampoc serà la fi del món. A més, també ha treballat amb molts altres directors, en obres com Electra, El ventall de Lady Windermere o Rei i Senyor, entre d'altres. Ara parlem de tele. I us expliquem que la Marta Butxaca ha estat guionista de sèries com El cor de la ciutat i que actualment treballa a La Riera. I el Borges segur que el teniu present pels seus papers d'Estasqui a Plats Bruts o de Ramon a Cubala Moreno Manxor. I avui han vingut a parlar-nos de Litus. Obra escrita i dirigida per la Marta Butxaca, protagonitzada pel Borja Espinosa i per quatre actors més i que el Teatre Lliure ha reestrenat. La podeu veure fins al proper 8 d'octubre. Avui ens acompanya el Borja, però vull donar i vull dir-vos el nom de la resta dels intèrprets, la resta dels actors, perquè esteu tots magnífics. Són la Sara Espígol, el Josep Sobrevals, el Sergi Torrecilla, el David Verdaguer i el Borja, que ens acompanya avui. Jo us vull felicitar a tots els actors. Després parlarem també de la direcció, perquè vaig fer un tuit fins i tot ahir. Eh? Ja interpreteu amb molta veritat. Mm. O sigui, no no sé com dir-te, tu creus molt. Jo, de veritat, que vaig, ahir jo vaig gaudir molt perquè vaig entrar molt dintre de la trama, no, no hi havia la sensació d'interpretació, de vegades la notes, eh, aquesta, o sigui, com a espectador hi ha obres en què dius, està interpretant. Bé perquè el text és forçat, que això també és importantíssim, jo crec que el text teatral ajuda molt a fer les coses de veritat, però és que és molt, és molt, és molt real, allò. Sí, sí, és això que dius tu. Hi ha textos també i dramaturgies que, que afavoreixen que es pugui Clar. fer més així o no. La Marta té un tipus d'escriptura, no sé si dir contemporània, o és la seva manera de fer, que és d'ara, i de gent, d'amics que es troben avui en dia. I la manera que hem tingut de treballar ha sigut molt des d'aquí, també. Que és on a mi també m'agrada més treballar. L'altre també és molt interessant, però sí que hi ha un punt a vegades teatralment que has de fer una mica més artifici. Clar. I treballar en unes sales també més grans que no permeten tant de detall. Llavors es perden unes coses, s'enguanyen altres, pots arribar més lluny, però hi ha una mica més de pompositat, per dir-ho d'alguna manera. I amb aquesta obra, si no la fem així, tampoc funciona. És a dir, amb aquesta obra ens hem de reunir quatre amics amb un menjador i dir-nos-ho tot tal com raja, com si diguéssim mm. perquè si alguna vegada que, que intentes el primer dia que vam entrar al lliure que, que era una sala més gran que la Flaixart, sí. molt més gran i tot i així és petita. petita la, la Flaixart és, és mini sí. Bé, tens aquesta cosa de pensar bueno, aquí hem de fer-ho una mica més teatral, no? que mal, mal dit però tampoc funciona i és mentida, fem la mateixa funció i al final és trobar-te amb un menjador i dir aquell text i dir-ho amb, amb la sinceritat màxima possible no? i és així com funciona doncs ho aconseguiu, realment sí. ho aconseguiu ahir estaves tu, no sé si vas cada nit a veure'ls bé, com hem fet una substitució vam començar l'hora amb el Jacob Torres i l'Anna Larcón i ara en molt pocs dies després de les vacances vam assajar amb el Sergi Torrecilla i la Sara Espígol i aleshores a mi m'agrada molt anar-hi, eh? perquè m'agrada molt... Bueno, és on, quan disfruto més és veient què li passa al públic. Quan... O sigui, jo quan vaig a veure l'obra miro més al públic que, als els actors. Però... Clar, deu ser més interessant per veure les reaccions, si estan allà atrapats, no? Sí, a més és una obra que es nota molt, a la que hi ha algú que... O sigui, normalment està tothom en silenci, no parlen en una hora i vint, no passa res. I aleshores, a la que hi ha algú que es mou, dic, bé, aquí ha passat mm. algo cosa que, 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 que ha passat, no? I aleshores, normalment sempre hi vaig molt, eh? però en aquest cas, doncs, el Sergi Torrecilla i la Sara Espígol m'agrada fer-los una mica de, de seguiment que no es, vull dir que, que jo crec que ho fan molt bé, eh? no hi ha cap problema tot el contrari, però que, que no se sentin sols no? diguéssim, de massajar tant 10 dies i ara aquesta clar. ens tira los leones no? doncs Déu-n'hi-do per assajar en 10 dies com ho fan eh? no, és una Perquè... bogeria, han fet una feina de bojos i ho fan molt bé molt bé, molt bé. de fet m'ha agradat descobrir nous jo, jo en aquest acte Borja ja t'havia vist en altres mm. obres mm. el David Verdaguer també eh? però la resta dels actors, per exemple, jo no els havia vist. Mira, la Sara Espícola estava amb el Borja i amb mi, amb la Susana Garatxana, les nenes no haurien de jugar a futbol. És que aquesta no la vaig veure. I aleshores, doncs, ja hi havia treballat. Jo sabia que en 10 dies m'ho faria... O sigui, la Sara és una bèstia escènica, és una cosa espectacular. O sigui, ara el que dèiem de la manera d'actuar, per exemple, a mi no m'agrada la gent tècnica d'actors aquí, aquí en aquest país hi ha molta tècnica que està molt bé per quan fas una sala gran al TNC però per fer una sala fly car, un espai lliure a mi no, no, no m'interessa hi haurà gent que se'm tirarà a sobre però o sigui, prefereixo que la, que la cosa sigui de veritat que, que tècnica i la Sara és una bèstia en aquest sentit també i el Sergi Torrecilla ja l'havia vist no havia treballat mai amb ell i, i també estic encantada de fer una feina de, de bojos, no? I, I realment funciona molt bé i no estem molt contents, la veritat. Amb la temàtica que toqueu en aquesta obra, que no parla només del suïcidi, perquè, a, a veure, el, evidentment surt el suïcidi, surt sentiment de culpabilitat, hi ha enfrontaments entre els amics, no tots s'entenen bé, Vas descobrint moltes coses a de que l'obra avança, però el suïcidi és un dels temes que planeja. Jo no sé si us heu trobat amb què. A la sortida del teatre us esperava gent per explicar-vos històries seves o relacionades amb la mort. És que, és que es toquen tants mm. temes sobre créixer, sobre les pèrdues. Eh, us trobeu amb aquesta reacció per part del públic que té ganes de parlar amb vosaltres i comentar les seves pròpies històries? Sí. L'altre dia em deien a la sortida que hi havia una dona que havia trucat al mateix matí que volia venir per la nit perquè se li havia mort un familiar... I, I havia de venir a veure l'obra. Uf! I, I jo vaig pensar, ostres, quina manera de celebrar-ho, com si diguéssim. Sí, perquè, a veure, hi ha moments... Eh... I realment la dona eh? necessitava fer aquest... Li venia de gust fer la catarsi... Veient, veient aquesta com era es parla d'un tema que ella li era molt proper. I a vegades, per exemple, al Flyhard hi havia moments que, de gent que, que, a moco tendido, que Home. algú li agafa un... Um... No un quan... atac. Sí, sí, que no pots controlar el plor, sí. diríem, eh? O sigui, d'arribar a aquest punt. Tota l'estona, sense parar, però també és aquell plor que aquesta obra té, que, que és dramàtic, però veus que aquella persona, diguéssim, s'està alliberant més que està patint. I d'alguna manera aquesta obra també toca com unes coses de cadascú, de que algú ha tingut alguna relació amb algú que s'ha mort o no, inclús relacions només d'amistat entre amics... Ahir, ahir ens va passar això eh? a la sortida del teatre que vam fer allò una miqueta de comentari, perquè ens vam trobar amb el Marc Serena, que és un col·laborador nostre i, i, escolta'm ens vam posar a parlar, i clar, cadascú té els seus... Sí, jo vaig pensar en una cosa totalment diferent, en una experiència meva totalment diferent que la Marta Castelló cadascú sí, ho associes o ho associes a, a, a algun personatge o alguna situació, i això encara t'emociona més, diríem, eh? en encara que... et fa jo, jo crec que hi ha una cosa de la mort, però també, sobretot, de l'enyorança. De... Jo sí. ho dic molt, i jo, o sigui, l'obra jo la vaig escriure perquè vaig ser una crisi dels 30, de manual, d'aquesta de... has de créixer, i ara què he de fer, ara m'he de casar, ara he de tenir fills, ara treballo d'això, de l'altre... I, I aquesta crisi dels 30 vital és el que fa que jo escrigui aquesta obra. I, i la crisi aquesta bèstia, què passa? Que el que jo tenia és una enyorança terrible de, de quan ets jove, de quan, o sigui, de tens 15 anys, i això jo crec que és una cosa que ens ha passat a tots. I cada que estàs una mica trist, penses, ostres, amb lo feliç que era quan tenia 10 anys i em portaven al col·le i, i, em deien lo que havia de sopar, Que no? tot és tan fàcil. Que, tot, tot, tot era tan estalladet. fàcil. Clar, i això llavors també connecta amb la gent aquesta enyorança, diguéssim. I això de la mort... Clar, hi ha gent que li... No sé, jo pateixo de vegades, eh, quan veig la gent plorar tant al final, però també és un plor que... Passa una cosa que, que és molt maco, que la gent plora rient al final, perquè tens, tu has tingut, la, no sé com dir-ho, l'art d'aconseguir trencar els moments... Hi ha moments realment de molta tensió que, evidentment, vull dir, estàs patint i pateixes perquè entres molt en la història, però tu trenques amb tocs d'humor. I ah. això és genial, perquè enmig del drama, i a més, a la vida real, això passa és que això succeeix així i en moments d'aquells que tu estàs amb l'emoció molt tendra, molt tendra i estàs plorant, pum, pum, hi ha una broma i rius i després una altra vegada tornes a emocionar i per això t'ho dic, és que és un ball emocional eh? fort, ens escriu la Mònica i ens diu, bon dia, us estic escoltant tot el matí i ja ha arribat el moment de parlar del litus, no he pogut evitar escriure-us un correu perquè vaig anar a veure la sala Flyhard jo personalment no sóc teatrera però vaig disfrutar com mai vaig riure, somriure llagrimejar, punts suspensius. Una reacció estranya que a mi en públic no m'agrada mostrar, però vaig ser incapaç de controlar. És una sensació de gaudiment que mai havia experimentat i per aquest motiu animo a tothom a veure-la. Que bé, Marta, mm, no? Escolta, mm. més no mm. en en ho aquesta hora demanar, passa una eh? cosa que... Jo, jo he fet teatre, jo fa molts anys que faig teatre, ja, ja he, estrenat, he estrenat obres i així, però és com ara serà, potser sona pedant, eh? però és com, bueno, que jo, faig teatre per, per coses així, no? perquè vingui la gent i s'emocioni, i, i, i s'ho passi bé, i rigui, i plori, i coses, vull dir, jo no crec molt en l'art, eh? soc molt de, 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 fer entretenir la gent, i, i, em sembla un, una passada. Un gran objectiu, ja. Però amb coses aquestes, per exemple, jo amb aquesta obra m'he trobat de coneguts meus, per exemple, que se'ls ha ja mort algú i no l'han plorat, i van allà ja, i, i fer un drama al noi i la nòvia dir-me, no, no deixa'l perquè no ha plorat en dos anys, no? I, i dius, ostres, ostres, i fa el dol allà potser rient, no? I, i, i li dones com un marc on, on està com, no sé... I, i mails com aquests jo crec que aquesta hora la recordareu, així. eh? O sigui, quan sigueu grans no? Sí, i jo, jo, tota també. la trajectòria, de veritat crec que probablement aquesta obra la recordareu com una de les especials. És que jo crec que aquesta obra es farà gran, Marta, si les coses són una mica justes, perquè en aquest país costa molt, i no, no hi ha molt teatre... O sigui, aquesta obra requereix un teatre de 200 persones o alguna cosa així, que és, que és un tipus de teatre que no, que no hi ha, no existeix a Barcelona. Vull dir, el més semblant és l'espai lliure, però diguéssim que estem molt acostumats a fer una obra un mes i va bé i s'acaba aquí i jo crec que amb aquesta obra no passarà i no hauria de passar perquè quan fas una cosa que agrada està bé que tingui continuïtat no, de fet no? avui escolta'm el Marcos Ordóñez fa aquí una crítica al diari El País on, on diu justament això en breve les cuento pero de momento quiero decirles que han de verla y ha de verse en toda España ya pero ya, diu sí home molt bé això eh? sí, mm -hmm. sí. firmaríeu ja a mm... mm, sí. sí encantats Encantats. I, ostres, que una obra pugui tenir vida i puguis fer gira és meravellós. Però s'ha de veure en teatre, esclar, s'ha d'escollir bé el teatre, no?, per fer-la aquesta obra. Vull sí, dir, en una sala gran... No, no... ha de ser teatre des de 200 persones. D'estar a prop, sí, sí. Sí, sí. prop vostre. Voleu escoltar les opinions que vàrem recollir ahir la nit? Si són bones, sí. A la sortida del teatre? <laughs> tu què creus? Vinga, va, escoltem-les. M'agrada moltíssim. Trobo que està molt ben combinat els punts d'humor amb els punts una miqueta de, de drama i ho fan molt bé. És una obra de teatre sensible, però que també té els seus tocs d'humor i que és una manera bonica de recordar la gent que ja no està. La veritat és que els personatges te'ls creus i el drama t'angoixa però just al moment d'angoixar-te et fan riure no? i això s'agraeix. A mi m'ha agradat molt, m'ha emocionat, al final acabat amb la llagrimeta i sobretot m'ha recordat molt a la meva colla en alguns aspectes, que jo sóc que si com ell és trentanyera. Jo pensava que venia a veure una comèdia però quan, quan he vist que ja la cosa anava una mica en seguit doncs ja, ja he vist que era drama, ja m'he posat en el, en el xip de plorar. No he plorat, però, bueno, ja. He trobat que era... No sé, que els temps de l'hora estaven molt bé, que el tema era molt interessant, i els actors també m'han agradat molt com ho feien. Molt bons actors, m'ha agradat molt, sí. Tragicomèdia molt bona. Ho recomano. Ho recom... Tothom content. Mm. Sí, clar, hi havia el que pensava que anava a veure una comèdia. En principi havia de ser una comèdia. És, tu que, la vas és el que anava a dir, que això ens va passar a nosaltres, també. La Marta ens va dir, anem a fer una comèdia i ens vam juntar amb un local, vam començar a fer-la i feia riure i va un moment que, que, no. que, que, que vam començar només a dir el text, a dir allò <laughs> i a plorar a tothom <laughs> perquè també fa plorar tampoc... Clar. ara no estic dient que això sigui el, el drama padre que també ho és en algun moment però també és veritat que hi ha coses d'humor però ens feia molta pena de cop al fer-la ens va començar a agafar molta pena perquè estàs parlant d'un mort que en aquest cas és el meu germà és que a més li agafes carinyo al litus, trobo. Clar. Cau sí, bé, sí. aquest noi. O sigui, Cau bé. I això que hi ha és, moments en què no? l'insulteu, perquè no és un mort mitificat, passa per tot tipus de situacions eh, mm. el, el litus, i segons el que passa, i no vull desvetllar més del, que, del compte, però hi ha moments en què, escolta'm, aleshores tothom el critica. Després que no, que era tan bon... Ja, al final, i aquest, jo crec que et fas un bon, una bona idea de com era aquest noi, sobretot amb, amb el final, Sí, eh? home, tens, tens... De, a mi m'encanten els personatges xulo, absents, eh? em diverteixen molt com a dramaturga escriure, inventar un personatge que no sortirà mai a l'obra. És molt xulo. Ara, això del final, que tu no us expliquessis, és que ho heu dit al començament del tot ah, sí, de l'entrevista, sí, sí. que tu no els vas explicar a ells com acabava, que evidentment nosaltres tampoc no ho farem, com se't va acudir això? És que ho trobo genial. Mira, doncs, uh, et diria per la crisi, és a dir, per la crisi què vol dir? Que jo tenia, estava començant un text i vaig dir, no tinc on fer-lo, no tenim diners, jo m'ho vull passar bé. Què no he fet que em ve de gust fer? Doncs una obra en un espai. Si les nens no haurien d'ajudar a futbol, havia de ser una obra al mateix espai, al mateix temps. I no, no me'n vaig sortir, vaig haver de fer dos foscos. I vaig dir, bueno, amb l'Itus ho faré tot, que l'obra passarà en una hora i vint. I què tinc ganes de fer? Doncs passar-m'ho bé amb els actors, fer improvisacions. Em vaig agafar d'ajudar en el José Pérez, que és el noi que surt l'any que ve serà millor, que és un crac de la improvisació, i vam dir, passem-nos-ho bé vaig agafar una mica l'estil Carol López, que ja fa això de que els explica que els actors saben coses i, no... i els actors no ho saben. Bé, eh? Perquè, I clar, és... que crea un joc, no? A l'hora de... És crea un, un joc divertit. i tens els actors... O sigui, l'obra sí que podem dir que hi ha un moment que apareixen unes cartes i s'han de llegir. Clar, ells no sabien que hi havia les cartes. I era brutal. Era brutal, era divertidíssim. Oh, perquè... que xulo! O sigui, jo què no, no sé, el Jacob Torres, per exemple, que que, que és el que feia a la sala Flyhard, em deia, es que jo no la vull llegir que no la vull llegir. I dius, clar, i a partir d'aquí després ho vaig escriure, o sigui, el text l'he escrit jo, però amb reaccions, per exemple, el Jacob em va donar reaccions que dius, no ho hagués fet mai, no?, perquè és com el millor amic hauria de ser el primer que vol... I no. I no, diu, no, no és que jo no la vull llegir. I el Borja, clar, té un paper que té... Bueno, tots tenen secrets, no?, cadascú tenia un secret, i amb el Borja era molt divertit perquè em trucava tant en tant a les nits i em deia, però escolta, però això com ho faràs acabar? Perquè clar, jo ara... <laughs> Estic patint, eh? Estava patint bueno, molt. A Cap a on vaig? Jo guardava un secret, el vaig guardar durant dos mesos d'assaig, que també portava una càrrega extra. Ostres! Jo, jo recordo que quan es va saber jo també... Uf. Quin perquè alliberament. Sabíem... Sí. Perquè els altres no devien entendre, aleshores, segons com coses teves. Clar, la gràcia és que, que que no és que no... Aquest ningú... tio de què va? Què sí. que, que, que li passa, aquest? I jo també pensava, jo de lo que estic fent és que ara, segons com em mataran, que, que passa, com ho fem? Però és molt més real, perquè a la vida real no tens tota aquesta informació. Clar, no, clar, clar. Per tant, a l'hora d'interpretar... i... Fa clar, i el... Està superbé, I te això. I t'he de dir una cosa en favor de Borja Espinosa, que ha confiat molt en mi. És a dir, un qualsevol actor no m'hagués fet el que m'ha fet ell, perquè li vaig fer... Vull dir, perquè era un personatge que... cada de tant en tant em deia, però escolta, això, però això, perquè, però això... I, tu no li explicaves? No, jo li deia, jo li deia confia en mi. ja t'ho trobaràs. Tu confia. I jo després d'una de trucada de 20 minuts deia, molt bé, d'acord. Doncs vinga, vinga, confiem. Endavant, endavant. Escolta'm, sé que ara de seguida et deixo amb la Marta, que us farà el test de les frases inacabades, però seguint el Twitter he vist que has estat a Buenos Aires aquest estiu. Sí, molt I bé. I vist que molt de teatre o no? Sí, he vist molt i m'estan fent una obra meva, en Conserva, que és una de les primeres, i he vist molt de teatre, sí. He vist coses molt bones i molt dolentes. Vull dir que... Hi ha de les... tot, o sigui, tampoc no una No tinguem tan mitificat, això de l'Argentina, eh? Sí, no, el que passa és que tenen, realment tenen... Bueno, a, veure, a Buenos Aires és 15.000 vegades Barcelona, tenen molts teatres, és una passada. Tenen molts teatres, ara també hi ha poliesportius que dius, això no és un teatre, és un poliesportiu oh, Sí, però, però hi ha llocs molt màgics, hi ha, hi ha una mica de tot. I m'ho he passat molt bé, la veritat és que és un lloc que per la gent teatrera és fantàstic. I el proper que tens vida. en marxa un musical. Un musical, que l'únic que sé és que sortirà el Borja que no canta, o sigui que... Ah, però... bueno, escolta, amb, això què és? Que no cantes bé o desafines o què passa aquí? Perquè sortint no un musical i no cantar... Hauré d'aprendre, ah. tinc un any per aprendre. Doncs vinga. L'obra això una mica, va d'un noi que ha de cantar per poder... O sigui, el punt de partida te'l puc explicar exclusiva, que és una noia que té un accident de moto o de cotxe, encara no ho sé, i aleshores no pot, no pot comunicar-se si no és cantant, i no pot entendre la gent si no li canta. Llavors el personatge que farà el Borja té un, tenen una primera cita a la que ja no hi pot acudir perquè ha tingut un accident, i llavors, a partir d'aquí, és ell que la vol enamorar i ha d'aprendre a cantar, perquè si no, no es pot entendre amb la noia. Com tens aquestes idees? Ah. Perquè soc una romàntica. <laughs> <laughs> perquè una... t'expliquen això i dius, però que xula aquesta idea, és genial. Doncs és una... serà una comèdia romàntica musical, llavors jo li vaig dir, Borja, fem-ho, encara que no cantis, perquè és xulo que no cantis. És a dir, perquè si el personatge no canta, està molt bé, llavors tota l'obra serà ell intentant cantar, aprenent a cantar amb la professora, és Cyrano de Bergerac amb dones, m'encanta ja en parlarem quan arribi i m'agrada perquè és un canvi de registre total us deixo amb la Marta, va i amb el test de frases inacabades de moment us faig una que heu de respondre tots dos pot començar qui vulgui quan era petit o quan era petita de gran volies ser? Eh? jo escriptora Borja jo no ho tenia clar no tenies allà una vocació no volies ser actor des de sempre de tota la vida no, vaig trigar molt ho vaig descobrir tard amb l'actor ah sí? sí, als 20 carai, no o sigui, havies començat a fer alguna altra cosa sí, vaig començar a fer filologia francesa geografia i en un moment donat em vaig apuntar un curs de clau sí, vam fer un curs tu i jo junts quan teníem 15 anys d'actors és veritat, ara me'n recorda te'n recordes? al col·legi del teatre sí Pues abans n'havia fet un jo. <ríe> <ríe> jo tenia com un gossanillo de fer teatre i un dia vaig dir, va, vinga, prova perquè si no et quedaràs amb les ganes. Clar. I em vaig apuntar i ja vaig començar, però vaig trigar. De Molt bé. Pa... Sí. Molt bé, una altra. Els meus amics diuen que sóc una persona... Marta. Sociable. Borja. Intuitiva. I <síntic> riuen, riuen, es miren veure, i riuen. Ver, a, què vol dir això, que riguis? És que no intuïtiu o? o no és intuïtiu? O, oh, oh, no, o A mi em fa rir, el Borja. Podríeu dir moltes coses i he dit aquesta. Intuïtiva. No, has quedat ja molt, molt, sí. molt, molt, molt interessant, eh? Dient que és intuïtiu. Si ho ja està, ja està bé. Va una altra. Borja, aquesta per tu. El millor de treballar amb la Marta és... És la confiança. I el pitjor? Canta, canta, vinga, vinga. No, la veritat és que el pitjor és que ella té caràcter i a vegades hi ha dies que, que es posa així més dura i té una manera de dir les coses molt pròpia. Té pinta de tenir caràcter, sí. això també. A veure, també t'he de dir que ha millorat molt. Jo també el tinc, eh? També ha millorat molt, vaja. Que bueno. també, també tinc... També, també. Sí. Ai, però el que passa que, que, ja ens coneixem. Llavors jo la veig amb ella quan ho fa i ja no... M... No t'afecta. No m'afecta ja. Perquè saps que no és amb mala bava. Sinó no que Exacte, i ara ja sé que ja se li passarà. Ara té el dia aquell nerviós que li fot la bronca aquell perquè porta cinc dies aguantant una cosa que no l'ha dit i llavors li surt d'aquesta manera. Però jo ja no em preocupo i ella quan em veu a mi creuat tampoc no es preocupa. Llavors, per lo tant, lo dolent em sembla que ens ho hem... Que bé. Sí. Eh? coneixeu. A veure, Marta, el millor de treballar amb el Borja? La confiança, el que et deia, la confiança. I el pitjor és que el mateix, és que jo crec que ens assemblem molt en el fons del Borja i jo. El pitjor és que també que té un caràcter i el veus el dia ratllat que surt de l'assaig i no parla i dius, bueno, ja té bueno. aquell tipus de dia. <laughs> Però jo ara ja li dic actor fetitxe perquè realment, realment sí que tinc caràcter i jo quan em poso... Me'n recordo el David Verdaguer li deia dir que, escolta, jo una setmana abans estic molt nerviosa, i llavors jo soc molt desagradable una setmana abans. I tres setmanes abans em va fotre una bronca perquè em va dir, escolta, falten tres setmanes i estàs insuportable, eh? Per Quan em va una... Però em va molt bé el Borja, perquè clar, de cop està allà i un actor li diu, escolta, que la Marta m'ha dit, i mira el com m'ha dit tu això a l'assaig. La sí, no? I el Borja diu, tranquil, tranquil, no, no vol dir res, està nerviosa, no? I això és fantàstic, perquè amb el David Verdaguer també al principi doncs, també ens assemblem molt, jo crec que la gent les de conèixer treballant i, i amb el Borja tenim això que, no, re, que no, hi, no hi ha conflicte és a dir, perquè, i si hi és el parlem però no, no arribar a ser-hi mai, no, Borja? Vull dir, hi ha una cosa com que ja ens coneixem i dius, bueno, ara que no parla avui doncs es deu ratllar per a cosa, i l'altre diu, aquesta està sí. avui m'ha fotut un moc i ja se li passarà vull dir que la confiança en tots els sentits és molt, I molt bona mm. I a l'última, la gent hauria de venir a veure l'Itus per què? Borja? Perquè penso que passarà una bona estona i no ho dic per el terme així que és una obra divertida sinó és divertida i és emotiva i crec que una persona que tothom ha tingut circumstàncies molt semblants a les que passen a l'obra o ha tingut amics o sap el que significa potser una pèrdua propera o menys propera però penso que, que està molt bé que es, que es pot disfrutar des de molts llocs diferents aquesta mm. obra, i penso que agrada un ventall molt diferent de gent que jo no ho sabia abans d'estrenar però com que ja portem moltes funcions ja ara ja vist? ho puc dir Clar. i penso, tothom tothom surt amb aquesta sensació bona d'haver passat una bona estona de, de, de dir, m'he emocionat aquí m'he rigut molt allà però sí. ni molt bé. Puc dir la meva sí, més, clar, més i tant, pràctica i perquè val 10 euros. Sí, 10 o 15 10 euros. O 15. Ja en els temps que corren és molt important. A l'espai lliure, l'espai és meravellós, jo em poso un bloc pràctic no artist. Està molt bé, també. I val 10 o 15 euros, tu, no, és que que això és la sala Flyhard, que arrisca molt en aquest sentit i està molt bé, tu, perquè el teatre amb això de l'Ivan és, molt complicat. Quintes és molt complicat, sí. Doncs, ja ho sabeu, val la pena remou per dins, aquesta és la meva aportació. Jo crec que toca per dintre, no totes les obres ho aconsegueixen, i veus paritat a l'escenari, que jo crec que és el més important. Felicitats a tots dos, Marta Butxaca i Borja Espinosa. Moltes gràcies Moltes a vosaltres. Gràcies. I fins Un la plaer, ven aquí, que vingueu a veure les obres i que sobre us agradin. Sí. sí. Gràcies, adeu. Gràcies.